Mou-te pels kids amb Nexe Fundació. De fet, el poder estar aquí una estona amb vosaltres i amb els nens petits, amb els infants, és, per mi ha sigut un plaer poder estar amb ells, compartir una estoneta més amb ells, poder estar aquí jugant o ballant o, i veure'ls riure. Això és a mi m'omple d'alegria i és una passada poder veure'ls com estan i com fan el seu dia a dia i aquesta estoneta m'ha passat molt bé. Moltes gràcies. Us animo a comprar el calendari de Nexe Fundació i no us ho penseu, que és una gran iniciativa i per la feina que fan i la tasca que estan fent per aquests infants és una passada i que us animo a comprar aquest calendari solidari.